Em diuen Luis i he participat en això del programa d'Abed a Tibet. I la formació era buscar treballar, per buscar treball. Això era per buscar la feina, per buscar feina. En un taller que fan unes experiències per treballar. Perquè els companys fem perquè us contaven. Perquè així és millor, perquè així diu, en aquest vídeo així aprens així i així diu, en aquest fas així i fas així i així és millor en el vídeo. Anem i tot, sí. A mi és millor perquè així per tot el món, així el que es pot fer en Europa, així en tots els llocs ho fan igual com en el trèvol, que a vegades en el trèvol fan coses i en altres llocs fan projectes com en el trèvol i donar idees i aprendre de donar idees. Jo he participat en tots els tallers al Tibet i a fer xarles per aprendre, per contar això. A fer xarles per fer la meva vida laboral. I els meus companys és millor que ho aprenguin. Jo soc Marta i fa 2 anys que vaig participar en unes activitats d'activitat. Pues que n'hi ha que buscar tipus de solucions per poder buscar algun tipus de faena o alguna cosa així. En general. Que vaig fer uns tallers d'experiències laborals i per poder, perquè ens puguem reunir entre tots. Sí, però és que la faena està molt complicat de buscar. Que faltaria més tallers per poder buscar tipus de faena i tot això. Que Activet és un tipus d'activitats perquè el trèvol puguem poder buscar algun tipus de faena. Jo soc José Luis, vaig participar en el projecte Activet fa 2 anys, que jo he fet vídeos i he ajudat a gent a veure si agarren les meves idees per plasmar-les en les seues, a veure com està el tema. Buscar solucions per a un futur o perquè com estem en Europa, tots podem anar d'un país a altre sense poder pensar en res que no siga la comunitat europea. Pues el que estava dient que podria ser una experiència poder viatjar a altres països per a conèixer el seu idioma i amunt reflexionar en el que ells tenen en un altre tipus de simbolitat o expressió. Jo sé també les feines que fan ells per a poder ajudar-los o poder estar en ells, podem trobar solucions en què sigui més difícil de trobar, però també que li se fique fàcil al xaval que té o a la xavala que té això.